tal? Com esteu? Benvinguts un dia més a Entre Línies, una tarda més, avui amb la Mireia Vera. Mireia, com estàs? Molt bé. Hola a tothom. Ja tenim uns quants aquí pel xat. Tot a punt per una tarda més de comentar l'actualitat del futbol femení. Tenim molts temes avui, molts temes. Sí, temes interessants també, i que en jornades o en setmanes normals doncs potser no ens hi podem aturar tant. Correcte, no li dediquem tant temps, Anem a actualitat, no? Ara comentàvem, Alexia Putellas, nominada als Premis Laureus. Sí, això ja... Sempre es diu, sempre quan es parla dels Premis Laureus es diu els Oscars de l'esport. Els Oscars de l'esport, no. Quin seria... Ja està trencant totes les fronteres que podien haver. I però realment... un Premi Nobel ja. Un Premi Nobel seria ja, el següent ja. Massa, no? Però bueno, bé que estigui nominada, que se la tingui en compte i sobretot perquè moltes vegades aquests premis nosaltres sempre ens hem queixat i hem sigut reivindicatius de que hi surten jugadores o personatges que potser no tenen tant mèrit com per guanyar-lo, però en aquest cas jo crec que Alexia és tot el contrari i per tant m'alegro que la gent s'estigui connectant molt més el que és el futbol femení. Totalment. Va, saludem els que ja els tenim per aquí, el Dani Pons, a la Sílvia. Bona tarda. De seguida parlarem, De seguida parlarem de la jornada de seleccions i de com li va la selecció espanyola per Austràlia. La Mireia va veure el partit i ara de seguida el comentarem amb tots vosaltres també. Aquesta aturada de febrer sempre m'agrada, de seleccions. Sí? Doncs jo venia amb el cotxe pensant que no t'agrada gens. Que no m'agrada gens. Que trobo que em talla com molt el ritme i pensava, als entrenadors i entrenadores els hi agradarà aquesta aturada o no? Bueno, a mi ara mateix si ets Jonathan Giraldez t'ha d'encantar aquesta aturada. Tens... Bueno, per recuperar gent. Després d'aquesta aturada, sí. 15 dies on de totes les jugadores que et podrien marxar n'hi ha moltes que s'han quedat, que es queden, sí. Que et permet seguir treballant, o sigui, al final això de dir que sí que és bé que tampoc tenen partit cada dissabte, cada dimecres, no, i que desconnectar també va bé perquè tot el que vindrà ara també... Són 2 setmanes que al final pots fer unes setmanes d'entrenaments, el que tècnicament es diu microcicles, doncs diferents, nets, sí, sense partits, i al final que segur que poden fer èmfasi en molts aspectes on durant les setmanes normals de competició no es fan fer. A mi m'agrada perquè ja que s'aturen, com a mínim munten aquests mini tornejos, saps? És a dir, que sí que al final no tenen... que no hi haurà guanyar una... Pues, com l'Austràlia no sé com es diu, però l'Arnold Clark Cup, la She Believes, no et dona prestigi a nivell internacional, o molt prestigi. Però bé, ja que t'atures, doncs com a mínim poder gaudir d'una mini competició. I que segurament la millor notícia en clau Barça serà que quan es retorni, jo crec que Hansen i altres jugadores, no? No sé pot recuperar, sí. Si sobretot s'espera a ella pugui tornar a competir. Veurem. Va, anem-hi. Veiem que us dieu al xat. El Javic, hola Javic, trenca el ritme de competició tant per aquí com espectadors, deia la Mireia, el Dani Pons, el 90% de partits de seleccions són autèntiques castanyes. I va, anem amb aquest Austràlia 3 Espanya 2, Mireia. Vinga, fotem-li, que veig que aquí tens diversos punts a comentar. Sí. Primer tu i després el xat, va. Perfecte, doncs vinga. Si haguessis un titular, podries dir només un titular d'aquesta derrota de la selecció espanyola? No podria dir un titular perquè llegia també tuits que venien com de la federació i atribuïa i deia que l'efectivitat d'Austràlia no havia permès a Espanya guanyar. I jo tinc la sensació que a part de l'efectivitat hi ha altres coses que s'haurien de tractar. Vam veure Espanya amb un sistema que no sé per qui ho comentava al xat, amb línia defensiva de 3, amb Codina de central dret, Rocío i Iván a l'esquerra, amb carrileres, amb Olga Ioiane, la jugadora de l'Atlètic de Bilbao, enmig del camp amb Marta Carro, Irene Guerrero, Jenny, que tenia molta llibertat per moure's en gairebé tota la zona, sobretot mig camp i atac, i després a dalt Esther i Alba Redondo. Per mi a la primera meitat Espanya va cometre errades greus que li van costar cometre aquests gols. El primer, un golaç espectacular de Vine al minut 11. I clar, encaixes a l'11, que és molt aviat, i encaixes una altra vegada al 16. És a dir, que estàs fora del partit. És cert que Austràlia no és una selecció que tingui el mateix perfil que el teu. No. S'organitzen amb un bloc baix, intenten sortir en transició
i jo crec que a Espanya li va costar la primera meitat molt, perquè per mi no van acabar de trobar les carrileres, no? Tu quan acumules molta gent per dintre el que vols moltes vegades és que després per fora tinguis més llibertat. Per mi Olga i Ollane no van tenir volada a la primera meitat i sí a la segona, i bé, jo vaig veure una selecció espanyola, a mi no em va agradar el partit, no em va agradar la proposta, i clar, després sí que et poses 3-2 i acabes el partit pensant pensant que arribes, la segona meitat és molt millor, però bueno, a mi em deixa dubtes, bueno, no em deixa dubtes, perquè ja els tenia, me'ls confirma que una selecció com les Matilda, que és una bona selecció, jo no dic el contrari. Anava a preguntar, ara mateix, quin top la col·locaries a Austràlia? Mundial? Per mi, no sé si estaria al top 10. Top 15? Top 15 sí. Top 15 segur, jo crec que top 15 segur, top 10... Potser massa. Potser fa uns anys sí, potser ara ja no. I sí que això, de dir que també el punt aquest de que al final, a la segona part, la selecció espanyola acaba fent els 2 gols, ben allò, no?, de dir fins a quin punt Austràlia també potser va baixar una miqueta, veus 3-0. Sí, segurament. Tot influeix, però sí que a la segona meitat Olga va tenir molt més protagonisme per banda esquerra, vaig veure Fiam al mig del camp doncs molt activa, com no havia vist a la primera meitat a Irene Guerrero i Marta Carro, que és una jugadora molt jove també, que se li està donant oportunitats, i bé, veurem què passa. Juguen demà, m'ho he notat aquí, diria dimecres contra República Txeca a les 4:30 del matí, jo no m'aixecaré, ja ho veurem diferit. Hi ha alguna atrevida que es llevarà? Poseu aquí el xat, abans ho he vist, la Sílvia, contra República Txeca sí que hauria de guanyar. Sí, home, i tant. Si no, els dubtes ja que pot generar, o sigui, al final, si anem als fets, de dir, des de que hi va haver el trasbals del comunicat de les jugadores que van demanar el canvi, que des de la federació es decideix no convocar-les més, elles tampoc volen venir si segueix havent-hi el Jorge Vilda o si no es canvia, si no es canvia la manera de treballar, no és Jorge Vilda, sinó al final si no hi ha un canvi en la manera de fer i les condicions que els hi proposen, però bueno, al final la selecció espanyola havia tret bons resultats. Aquesta segurament és la derrota. I aquesta és la primera derrota, que al final tens demà passat contra República Txeca, tenen un partit on si fas un bon partit i Espanya guanya amb solvència, doncs aquesta derrota la deixaran com una anècdota, però si no, crec que pot generar molts dubtes a falta de mig any pel Mundial. Sí, perquè realment falta poc, vull dir, mig any... Queda una aturada més. Març, abril, maig... No, pensa que comença a finals de juliol. Sí, 5 mesos. De dir, queda una aturada més, no? Sí. Queda una aturada més i després ja és la premundial. I jo volia també preguntar al xat, creieu que pot canviar? Perquè jo tenia molt clar, al desembre-gener, us hagués dit que la situació no canviava i que no s'anava al Mundial amb aquestes 15 jugadores. I ara tinc molt oro que alguna cosa pot canviar. Sí que Rubiales està molt ferm, sí que va dir jo no vull jugadores que vulguin només venir per un Mundial, vull jugadores compromeses amb la selecció, tal i qual. Entenc que la posició del president és ferma o intenta mostrar-ho així als mitjans de comunicació, però bueno, jo crec que hi haurà, o si més no, algun canvi, o espero que hi hagi algun canvi, perquè si no, tot i que el grup d'Espanya és assequible, o podem dir que és assequible, però compte, Sí, en principi sí, però compte. Anem a mirar el xat. Què diuen d'aquests? Austràlia 3, Espanya 2. Tenia per aquí, la Sílvia diu, vaig aixecar a les 8 per veure el partit, quin mal partit. Mira, el Dani, comenta, Vilda em va agradar com a innovació. Bueno, no sé si és ironia el Dani. Ja, no sé, sí, pot ser, sí. 3, 9, 5 defenses, Marta Carros al mig camp. Partits de Colòmbia van ser un avorriment, l'Inda no va brillar. Pau, a 99, a la Jana li falta poc també per tornar al Barça, sí. Lena Pixal, jo no el vaig veure.
La Sílvia diu que ella hagués posat a Paula, Tomàs i Sheila, que són carrilades més ràpides per replegar. A la segona meitat ja es va posar Sheila i crec que Sheila està millor que Oiane. És a dir, jo tinc la sensació que és una futbolista més completa, que decideix molt millor quan incorporar-se, però mira, va ser un pensament que vaig tenir, però clar, haguessis posat a Olga a la banqueta, que per mi també és una jugadora molt ofensiva. Jo al carril esquerre tinc més dubtes de si hagués apostat per Olga i Paula Tomàs, perquè no tinc la sensació que hi hagi tanta diferència entre elles, però sí que al carril dret amb Oiane i Sheila per mi encara hi ha diferència. Per mi la jugadora madrilenya està a esglaons per sobre, i entenc, mira, que una de les coses que reclamaven les jugadores, o que a mi entre línies de tot el merder em semblava que reclamaven, que era rotacions i que hi hagués minuts per tothom, crec que en aquesta competició s'està respectant això i s'està donant minuts a tothom. Per tant, entenc que volgués fer canvis. Seguim. A Sílvia diu que potser es lleva perquè ella veu Ets una crac, Sílvia. Jo li vull fer un aplaudiment a la Sílvia. Vinga, va, fem-li un aplaudiment, perquè sempre estàs aquí entre línies, ho segueixes tot. Jo no sé com et dona la vida per seguir-ho tot. Jo m'haig de posar les coses en diferit. En diferit i alguns a càmera ràpida, imagina't. Però Dani no, Pons, molt bé. Japó m'agrada molt. Que jo que pot ser un equip tapat al Mundial, Japó sempre, o sigui, històricament, Sí. sempre ha sigut una selecció que Mundial, Jocs Olímpics, quan hi ha participat, sempre ha plantat cara. Bueno, Japó és campiona del món, és una selecció campiona del món, va guanyar contra Estats Units al Mundial del 2011 i al final... Bueno, és que aquí crec que hi coincidirem, Mireia, al final tu i jo ens agrada molt, crec que el perfil de jugadora japonesa també, d'aquesta capacitat tècnica, al final en Japó, si aconseguissin el tema de presa de decisions, que les jugadores fossin una miqueta més creatives, perquè al final treballen superbé la part tècnica, i al final és un tema que respecten. Jo vaig tenir la sort de poder estar a Japó fent campus durant una mica més d'un mes, i al final les instal·lacions per on fèiem els campus veies a 3 equips entrenar, i el tema de la tècnica és que ho treballen des de petites a grans. O sigui, no és allò que arribi a un punt que ja deixen de fer-ho, i a mi també és una selecció que m'agrada molt veure. Al final, normalment també sempre que hi ha els partits de la selecció japonesa són partits que tu passes bé, i sí, això tenen històricament el punt aquest de ser una miqueta més imprevisibles o no tan estrictes amb el que els marquen en els plans de partit. Clar, com a entrenador o entrenadora t'encanta, perquè tu li dius alguna cosa a les jugadores japoneses i ho fan, però a mi em falta creativitat, em falta llibertat en alguns punts, perquè crec que són... Em sap greu dir-ho així, però per mi són una mica jugadores joystick o jugadores robot, no? I a mi m'agradaria que en algun punt apel·lés una mica més la llibertat de la jugadora per decidir, o que elles veiessin com s'han de moure en funció del partit, que jo crec que ho ha millorat molt això a Japó, Jo tinc la sensació que hi ha més llibertat en aquest sentit, i segurament tot aquell treball de la tècnica és molt analític, i aquí en el nostre a Catalunya o també a la resta de l'Estat, aquest treball analític molts cops s'està abandonant perquè es creu més en un treball molt més global de tot, i també ens demostra que una selecció com Japó, que treballa això tant i també li flueix, no? Perquè també són jugadores molt més disciplinades. Correcte. No? Aquí potser faries aquesta tasca amb un equip i et diria aquí amb un juvenil això no serveix per res, això és molt avorrit, no? I elles doncs fan el que se'ls diu sense debatre absolutament res, i crec que també és una cosa positiva, no? de la selecció japonesa. Sí, al final, per qui no estigui tan posat, quan parlem de treball analític és fer moltes repeticions del gest tècnic o de la mateixa acció, i global és més intentar fer tasques que reprodueixin el que seria un partit o una part d'un partit, i allà apareix tot. Però sí, mira, el Javic, no, aquí era Ena Pixal, que abans però no havia entès, no t'he llegit el comentari perquè no havia entès la pregunta, diu: Espanya amb aquesta selecció quin top estaria? Ostres! Bona pregunta, que li faré respondre a la Mireia, però també vull que contesteu la resta del xat, i tu també, Ena Pixal, on la col·locaries? Jo la mantinc al top 15, com a Austràlia. Jo amb aquesta selecció també. Sí. Perquè a mi em genera molts dubtes, és a dir, tens jugadores que el duel individual
els hi costa, tens jugadores per mi amb poca capacitat de sorprendre, de ser imprevisibles. Bueno, jo crec que és una selecció que li costarà. Creus que ara faré pregunta... Ara m'esteu aquí posant entre l'espasa i la paret. No. Ara faré pregunta punyetera. Creus que si al final pues, aquesta convocatòria fos la que anés al Mundial pot ser una arma a doble fil perquè rivals de la selecció espanyola no se la prenguin tan en sèrio? No, I un no vagin mundial tan... és un mundial. I també s'ha de pensar que les jugadores es coneixen totes, gairebé, I clar, tot el que passa... Sí, però al final, amb tot el respecte, no és el mateix si saps que davant tindràs Alexia que si no hi és. Bueno, però està jugant un mundial, t'hauran explicat tota la història i estem veient molta companyonia entre seleccions. Amb Canadà, per exemple, Anglaterra, Estats Units... Vull dir que aquí se sap tot, en realitat. Jo no crec que pugui ser una arma de doble fil per a altres seleccions perquè és que jugar una competició mundial és algo tan gran que a mi me seria igual qui tindria al davant, aniria a fondo, sigui quin sigui. Va, seguim. La sub-23 ja ha acabat. Que torni Bruna sana seria la millor notícia. No, jo ara mateix, la veritat, no sé si ha acabat la jugaven aquest concentració o matí no. un partit, crec, i si no han acabat ja, a finals de setmana. Després Bilda diu que no és el millor equip. Això fa pensar que alguna torna. Bueno, ja hi ha rumors. Ja hi ha rumors Sí. i opinions. Mira, la CB diu que sí, que ja ha acabat la sub-23. Japó, tornada a Japó, li manca moltíssim gol. Bueno, sí, també ha sigut una mal endèmic de Perquè Japó. no tenen una punta referència, una punta que diguis, ei... I això, o sigui, al final, que crec que els hi passa tant seleccions masculines o equips masculins femenins, crec que sempre acaben... O sigui, volen buscar tant el que estigui o la que estigui més sol per acabar la jugada, que molts cops desaprofiten... Elles finalitzar abans. Sí, d'opcions de finalitzar abans. Wiki Rebel, estaria a la 12-15. Estem d'acord. Sílvia, per això no van guanyar a Espanya. Parlant de Japó, de la manca de gol. Ara mateix tampoc tenen un gaire definit, no s'han fet de res. Clar, no sé si aquest canvi de sistema l'està provant perquè és el que vol dur a terme al Mundial. Això tampoc se sap, però és una prova que també t'indica que potser amb dues centrals veu que li està costant defensar àrea, li està costant construir i busca aquest recolzament amb les centrals. No tinc tan clar que les carrileres siguin idònies per a aquests llocs, És a dir... I al final crec que amb aquesta manera de repartir els espais són dos peces molt claus, les jugadores que posis en banda. Sí, però al final amb aquest sistema sí. Però al final, o sigui, l'amplitud que et puguin donar i després el que puguin fer amb la pilota, o sigui, crec que al final has de tenir un perfil molt concret. Al final si vols ser protagonista amb la pilota, Una altra opció és que dir, no, nosaltres pues jugarem una mica més replegadetes, anirem al contraatac, però no ho crec. No sé si a Mona Batlle tens aquest perfil molt més cobert sí. a la banda dreta. Per mi sí, ara fas l'assistència. Després parlarem, Després parlarem d'Ona Batlle i d'on podria encaixar millor o per ella quin podria ser la millor elecció si decideix finalment no seguir el Manchester United. Ara això d'aquí una estoneta. D'aquí una estoneta parlarem d'Ona Batlle. Doncs bé, veurem la selecció espanyola que fa contra la República Txeca. I també, per tancar el tema seleccions, dimecres sabrem ja quines són les tres seleccions, les tres places que falten Tenim aquí. Pel Mundial. S'està jugant en aquesta aturada el play-off, la repesca per al Mundial d'aquest estiu, i tenim tres finals: Xile-Haití, Portugal-Camerún i Paraguai-Panamà. En principi, Xile contra Haití, màxim favorit. Portugal-Camerún, jo parlaré des de tota la meva honestedat, no conec prou a Camerún per poder dir un pronòstic, però crec que Portugal a mi m'agrada Portugal. Surt una mica per endavant. I Paraguai-Panamà també molts dubtes. No sé si hi ha algun expert o experta aquí en futbol africà o futbol sud-americà seleccions, però m'agrada que ja sapiguem dijous tots els grups, tot el quadrant i ja pots començar a fer més pronòstics una miqueta més certs. Això serà dijous i el que dèiem, ens quedarà una altra aturada de seleccions i després ja
el Mundial d'Austràlia Si i no Nova m'equivoco, Zelanda. serà a Xavi, l'abril, oi? bona tarda. Diré que sí, que és a l'abril, la següent aturada. Sí, a l'abril. Bona tarda, Xavi, també, que ja el tenim per aquí. Xavi, arribes a un gran moment perquè el que farem ara és descobrir-vos que ha sigut la jugadora amagada que us hem llançat pistes durant tot el dia avui. Va, algú es mulla o no? Diré les pistes. Quina jugadora hem tingut convidada? A veure qui diré les s'arrisca. pistes. Aviam si les trobo també jo per aquí, les pistes, que ja no me'n recordo de memòria. Però bueno, molt contents d'aquesta entrevista, del Per resultat final. cert, que ara amb la Mireia hem vist que en el seu mòbil una part dels tuits no es llegien. Ens podeu confirmar a tots, sisplau, si llegíeu bé les pistes? Jo les tinc amb una lletra molt rara. Perquè a la Mireia li surten amb una lletra raríssima. Llavors no sabem si és que només ha funcionat amb mòbils d'una certa marca i amb altres no. No, perquè el teu mòbil i el meu són de la mateixa marca. És veritat. Llavors ara mateix sí que no entenc res. La meva teoria acaba de patar per tot arreu. Tenen lletra rara. Les pistes on són? Al Twitter, són al nostre Twitter. Però bé, va, les dic aquí. Les 4 pistes són: estem buscant una jugadora que hem vist actuar en diferents posicions al llarg de la seva trajectòria. Ha sigut internacional amb la selecció espanyola, ha guanyat 3 lligues i 4 copes de la reina i ha jugat en 2 equips de blaugrana, però ara juga en un equip que va blanc i blau. I no és l'Espanyol. I mira, la Mireia us ha donat una 5a pista ja aquí, Una 5a pista, i no és l'Espanyol. Una 5a pista. Algú es mulla o no? Tenen lletra rara, les pistes on són. Bona tarda. La Sílvia, Gemma Gili. Sabeu, Gemma Gili. Va, esperem una mica més. Algú més es vol mullar? Jo veig que no, Tu veus que no? Veig que no es mullen, a veure. Ningú més s'atreveix, només la Sílvia, que és una atrevida. El que farem avui és tirar alguns trossets de l'entrevista que vam gravar amb aquesta jugadora i la tindreu penjada dijous al nostre canal de YouTube. Estigueu atents a les xarxes socials, que allà penjarem l'enllaç i va, tirem el primer tall de l'entrevista i de seguida veureu amb qui va ser. O no, perquè no entra el tall. I ara per què no? Aviam. Misteris de la informàtica. Aviam, això hauria de ser així. I ara fer així. I no va. No sabem per què no va el vídeo. Espereu, que això abans funcionava. Ho hem provat, us juro que ho hem provat. Misteris del directe. Vale. Potser si activo que es vegi el vídeo, fem-ho. Podria ser una opció. Ara diria que he de fer així y así. Eso me gusta porque yo he de reconocer que a mí me gusta mucho ver fútbol y me gusta mucho hablar de fútbol y creo que suelo entender bien el juego. Entonces al final, bueno, pues cuando veo que hay algún ejercicio, algún partido, lo que sea, y ya es que a veces no soy ni yo, ¿no? Es que me preguntan, pues dices, jolín, pues algo bien les tengo que hacer o les tengo que ayudar para que tengan esas ganas de bueno, pues de preguntarme o de seguir aprendiendo. Y yo creo que al final esa sensación, luego salga o no salga, es la que a mí me gusta tener, ¿no? De al menos intentarlo. Doncs sí, era Gemma Gili, Sílvia, l'has encertat. Ens podeu confirmar que hagi escoltat el vídeo, si us plau? Perquè tinc dubtes, no us enganyaré que tinc dubtes que s'hagi escoltat o no. Llavors, si ens podeu confirmar, si us plau... Sí, entenc que sí, que l'heu pogut escoltar. S'escolta, sí, perfecte. Quin nom més complicat d'usuari que tens? HDHXBNSNOW. Això seria un joc d'aquest del Gran Dictat? Sí, exacte, sí. Doncs Gemma Gili, la veritat, o sigui, ens ho vam passar superbé entrevistant a la jugadora de la Real. Crec que us ho passareu superbé també escoltant l'entrevista sencera i això, molt futbolera. Molt futbolera. És una jugadora a qui li encanta parlar de futbol, parlar del joc, com diu la Sílvia, això no ho vam comentar, però sí, una banqueta del Johan Cruyff
Les banquetes del Johan Cruyff, ella va ajudar a dissenyar-les, o sigui, en el disseny Sí. ella ha estudiat arquitectura. I d'aquest tall, Mireia, et volia preguntar, al final, tu que has sigut jugadora, que ets entrenadora, la importància, no, del paper de les jugadores veteranes dins el vestidor i que les joves confiïn en els consells que els hi puguin donar. Sí, jo crec que són clau, les jugadores veteranes, jugadores com ella, que és una mica la reproducció de l'entrenadora o entrenador a dins del camp, no? I que tingui aquesta predisposició per escoltar les joves, per donar-los consells, que elles s'ho prengui en sèrio, no? Com jo haig de portar alguna cosa a aquestes jugadores per tot el que he viscut, per tot el que tu generes al dia a dia, i crec que això no és fàcil, és a dir, les jugadores joves no veuen el referent a qualsevol, veuen referent la que veuen que els entrenaments va a tope, la que està escoltant sempre les indicacions, i crec que tenir jugadores d'aquest perfil dins d'un vestidor sempre va bé, sempre ajuden a que les petites o les joves, no? Les jugadores més joves no s'adormin. I que estem parlant de referent a una jugadora que té 28 anys, però és que porta molts anys a la Lliga, Gemma Gili. Això, no sé què en penseu al xat del paper aquest de les jugadores referents dins els vestidors. Mentre ens contesteu, tirem el següent tall, que va una mica de què, o sigui, li vam preguntar a la Gemma Gili què creia, o fins a quin punt creia que és important la millora dins de la preparació física dels equips. I ens va contestar això. ¿Que el siguiente paso de mejora sería la parte condicional? Sin ninguna duda. O sea, yo creo que calidad, ¿no? Hablando futbolísticamente hablando, en España hay muchísimo. Y creo que el paso en el que estamos ahora es, bueno, vale, o sea, somos conscientes de que hay mucho nivel, hay mucha futbolista buena en España, pero si quieres competir en Europa, pues igual tienes que... Doncs això, d'intentar fer aquest pas a nivell preparació física, parlàvem d'això, del punt aquest diferencial, no? Al final vam parlar molt també del partit de la Real contra el Bayern, d'aquesta prèvia de Champions que va deixar fora la Real Societat de la fase de grups, i un dels punts, a partir de parlar d'aquest partit, va sortir el punt aquest també, no? De la diferència també de preparació potser entre un equip i l'altre, d'aquesta part més condicional, abans que parlàvem, en el cas de la selecció japonesa, en què es fixen més, en què es fixen menys, o en què focalitzen més l'entrenament, i això, o sigui, al final, dins de la professionalització de la Lliga femenina, doncs crec que també el fet de que hi hagi figures cada cop més preparades dins l'àmbit de la part condicional i que siguin capaces de, el que parlaves tu abans, no? Dins la manera que tenim aquí d'entrenar, d'aquesta manera més contextualitzada, doncs de dissenyar les tasques, o ajudar els entrenadors a dissenyar les tasques, però que la preparació física sigui un puix més, un ritme més, per mi és punt clau. Jo ho comparteixo totalment. De fet, quan el Barça ha començat a competir a Europa, siguem realistes, quan a nivell físic ha sumat jugadores que li donaven aquest plus, i dins del club, des de l'estaff, s'ha treballat al 100% per millorar això. No només hi ha els entrenaments que el preparador físic o la preparadora física t'indica quins són els paràmetres, quin espai, quantes repeticions, sinó que abans de cada entrenament hi ha una part de gimnàs, hi ha un treball de força, un treball de prevenció. Acabes l'entrenament i te'n vas a l'alimentació, que això també per mi és un punt molt clau, però sobretot crec que a la Lliga Espanyola hi ha molta diferència entre equips que treballen molt bé la preparació física i tenen recursos, perquè a vegades, jo sempre ho dic i m'agrada recalcar-ho, el Barça és un món i bueno, el Madrid sí pot arribar semblant en algun moment a pressupost, però la resta jo crec que estan en un altre lloc. Quan siguin capaços de trobar això, de trobar aquest plus físic, podran competir molt millor contra tots els equips. I per mi, jo no hi creia, perquè clar, estem parlant de que el Barça, amb moltes jugadores que ha guanyat la Copa d'Europa i que està sent ara un equip infal·lible, no tenien aquest plus físic. És a dir, a mi no hi creia, vull dir que a mi m'ha sorprès molt que les jugadores donessin aquest
canvi. I a més, a mi se m'ha dit també que no estan al 100%, és a dir, que encara pot haver-hi encara podrien donar més, millora física d'aquestes jugadores. És a dir, que em sembla un punt a tenir en compte i que és totalment diferencial. I requereix temps, no es pot fer d'un dia a l'altre, d'una temporada a l'altra. Per mi la Reial Societat, de fa 2 temporades a ara, el canvi és espectacular. La temporada passada per mi també va donar un plus i crec que s'ha de seguir insistint en aquest aspecte. I la professionalització implica això. Implica donar tots els recursos i la jugadora ha de ser professional 100%, perquè no està de res que tu et facis un treball de força 100% si després surts i menges el primer que trobes. Mira, és que dins d'això, o sigui, ara explicaré anècdota interna de quan vam gravar l'entrevista, que al final, o sigui, la cap de premsa de la Real ens va dir és fins a aquesta hora perquè ha d'anar a dinar amb les companyes, que al final ja no és també ja més enllà del que menges, també és quan menges, de dir quanta estona ha passat entre que acabes l'entrenament i menges el que toqui, el que et marqui la nutricionista. Anem al xat, va, GP66, bona tarda, primera intervenció al xat, benvingut o benvinguda a Entre Línies. Ja Vic, tenim l'exemple de Rábano, de les millors laterals de la Lliga, i a Champions se la veu que físicament encara no hi arriba. Sí, això el que comentava la Mireia ara, Sílvia, sí, per això crec que la Real Societat ha de continuar millorant. Aitana és el paradigma, diu el Dani Pont, 73. Avui és una roca, està fortíssima i així moltes, doncs podria ser un bon exemple, sí, Aitana, d'aquest canvi. Per mi, Aitana, i sobretot jo tinc com a referent Patri. És que tu veus fotos de Patri i ara et quedes al·lucinant de com ha evolucionat el seu cos mira, ja vi que Aitana i Patri. Si mires fotos de fa 3 temporades, el salt físic és bestial, això que aguantes ara. Sí. Bueno, és que al final és el que dius, Mireia, que al final no és... En una temporada pots veure millores i es veuran millores, però al final ha de ser aquest treball continuat al llarg dels anys, i també al final arribarà un punt, o hauria d'arribar a un punt on filials, juvenils, perquè tot això, o sigui, si tu te'n vas a l'èlit del futbol masculí, doncs els juvenils As, tot aquest treball és molt bèstia que fan. El que passa que crec que no hi ha encara gaires estudis, que clar, aquí està l'altre. O sigui, jo no dic de copiar el treball del masculí i del femení, sinó del final, el temps que es dedica en aquest treball de gimnàs a força de previ, i aquest debat que treus tu ara m'encanta, i endavant, i parlem de... No, perquè estem parlant de... Però clar... Jo no sóc ni mestre d'educació física, ni preparador físic, ni res, o sigui... No, però estem parlant que un juvenil A masculí gairebé són professionals, si et pares a pensar... No, gairebé no, els del Barça són professionals. Els del Barça són professionals, la resta no. Però, clar, estem parlant de juvenils de noies que, ostres, a mi em costa veure-ho. Si no se li genera un context adequat, em costa veure. Jo sé que el Barça, el filial, sobretot, està apostant molt per això. I mireu a quin lloc va a la classificació i contra quins equips guanya. Ets el Javic, 14? No, per què? Perquè acaba d'escriure el Barça, bé, no sé que ha començat aquesta temporada a treballar físicament com el primer equip. Doncs mira, Javic, em llegeixes el pensament. Però sí que és cert, des d'aquesta temporada s'ha fet aquest salt de qualitat. Les jugadores, doncs clar, moltes també ja estan a la Masia, és a dir, que ja tenen un context que els aporta ser professionals 100%, i crec que es nota també en les jugadores, i fa que el salt, jo crec que el Barça, a part de donar aquest plus, també ho veu perquè el salt entre el segon equip i el primer equip físicament era molt alt. Les jugadores que entrenaven amb el B o jugant amb el B i anaven al primer equip, ostres, els hi costava molt adaptar-se. Llavors, per reduir aquesta distància, doncs tenen aquest treball, entrenen també a la carpa, que ells els diuen la carpa, al gimnàs, amb preparadors físics, fisios... clar, vull dir, això ja és un altre nivell, i crec que també es nota quan les jugadores pugen al primer equip. És a dir, jo veig que no hi ha tanta diferència i que compleixen 100% les que poden aportar minuts. Doncs bé, seguim amb la Gemma Gili, i al final un últim tall de l'entrevista que tindreu el dijous penjada al nostre canal de YouTube, on vam parlar molt amb ella de la importància que una jugadora entengui el joc més enllà del que li requereix la seva posició al camp. Cualquier entrenador, decir, bueno, si me pasa algo, sé que dentro del campo tengo una jugadora que puede, al menos, ¿no? Y por eso a mí, muchas veces cuando los entrenadores explican algo, no me gusta solo fijarme en lo que tengo que hacer yo,
sea, a mí me gusta fijarme en todo, porque luego, ¿no? Algo no sale o algo, y digo, vale, pero porque esta a lo mejor han explicado, y me gusta estar todo el rato pensando en eso, ¿no? No solo en lo que tengo que hacer yo, sino en lo que tiene que hacer todo el mundo para, bueno, pues para que todo esté más claro. Doncs això, la importància aquesta de que i ella ho destaca i diu que li agrada, però al final potser hi ha jugadores que no els hi agrada tant, perquè sí que al final t'ajuda a competir millor com a equip. Però al final, si tu, doncs, en el cas de la Genesi Libera, també va sortir i ho escoltareu a l'entrevista, no? Li vam preguntar spoilers, no, d'això, no? Ella al final arriba al Barça, que sí que jugava al mig camp. El Barça té una reconversió a la banda, al lateral, i ara després torna al mig camp, no? De com havia viscut aquest canvi, de si li havia sigut fàcil, si no, i ens va parlar molt d'això, que ella al final, gràcies a que és una jugadora a qui li agrada molt el joc, i això no només saber ella què ha de fer la seva posició, sinó les altres, la resta de companyes que se'ls demana, doncs li va facilitar. Sí, per això per mi és tan important el futbol base, que no hi hagin posicions tan fixes, sinó que tothom pugui saber pues, un lateral o una lateral, quines funcions té, què se li demana, però tot això va en funció de presa de decisions i d'entendre el joc. Jo crec que si un jugador o una jugadora entén molt bé el joc, poc li hauràs de dir. Però sí que és cert que facilita que si l'entrenador està indicant a les davanteres i tu ets mig i fas xac i desconnectes, això al final no t'acaba ajudant, però si estàs atenta doncs sabràs quins moviments se li demana, quan. Jo crec que l'aprenentatge d'aquestes jugadores, si tenen entrenadors i entrenadores bons, que jo crec que ara hi són molts a la Lliga F, la seva millora, i que veurem més entrenadores en el futur, perquè quan tu tens bons referents, això se t'acaba empapant i acabes traient jugadores que crec que poden ser bones entrenadores. L'altre dia parlava també Sánchez Vera d'Erika Vázquez, d'Erika, és a dir que, bueno, que anirem veient què anirà sortint d'aquí, però com millors entrenadors i entrenadores, les futbolistes són millors i estan més preparades pel futur, perquè molts entrenadors que diuen no, perquè jo he tingut a Guardiola, jo he tingut a Luis Enrique i m'he anat formant gràcies a això, pues el mateix passarà. També li vam preguntar això, però ja no us diem la resposta. Vale, no fem més spoilers. Si la voleu saber haureu de mirar la... No us ho perdeu, perquè realment... Són 20 minutets de xerrada amb Gemma Gil, la jugadora de la Real, que de veritat, si voleu aprendre de futbol, si voleu conèixer una mica més com es treballa a Zubieta, a la ciutat esportiva de la Real, doncs no us la perdeu, escolteu-la, mireu-la. La tindreu al canal de YouTube, que aprofito ja, us podeu subscriure al canal de YouTube d'Entre Línies i seguir-nos a xarxes socials perquè no us perdeu res de tots els continguts que anirem fent. Mireia, sí que hauries comentat també... Aquest matí ha sortit hi ha un periodista que es diu Òscar Badallo a la Real i comentava que queden 3 mesos per acabar la Lliga i que hi ha 14 jugadores que no han renovat. Adriana Nanclares, Iraya, Tejada, Maggi, Anne, Iris, Nerea, Ceci, Gavi, Alegra, la protagonista de l'entrevista, Vanegas, i les cedides també, Liguilí i Bernabé. És a dir, que també els hi queda feina per fer. Els despatxos segurament no serà... crec que no serà el mateix que fa 2 temporades quan van marxar 2 jugadores, però al final la temporada els hi va anar prou bé. Però tenen feina per acabar de renovar l'equip. Sí, al final no enganyarem a ningú. Al final la temporada de la Real no està anant com s'esperaven. Una pixada, gràcies per l'entrevista, gràcies a vosaltres. Si al final fem per tot vosaltres. Això, i gràcies a que ens seguiu. Si no, tampoc ens seria possible fer aquests continguts. Va, anem al tema... Deixa un moment, que Sílvia diu Pinta que Nerea no renova. Què t'ho fa pensar? Ja tenia moltes ofertes. O tens informació, Sílvia? Tens informació a primera mà? Treu-la aquí al xat, que l'aprofitarem. És una jugadora que crida l'atenció a clubs europeus i de nivell. Pinta que renoven jugadores o entrenadora, diu el Javic. A mi em sabria greu, perquè crec que la Natàlia és una excel·lent entrenadora, crec que ho ha demostrat, i que a vegades les coses... No ets ni tan bon ni tan dolent. La temporada passada acabes segon entrenant Champions fent història, i aquest any no t'acaben de sortir les coses, però crec que com a preparadora de l'equip, per mi és molt bona. I mirem és que ara hi ha un exemple molt bon al futbol masculí, que és Mikel Arteta.
amb l'Arsenal masculí, que al final se li ha donat temps, li ha donat temps quan l'inici tampoc va ser bo i ara doncs està amb l'Arsenal lluitant per guanyar la Premier League. S'ha de tenir paciència. I estem amb Nerea i Zaguirre sempre, bueno, jo sempre he sigut partidari de que la Real és el seu context i que fora de la Real pot passar no direm que passarà una Icari 2, i perquè si hi ha acaba gent que em sortint, dirà com que no sabem si acabarà sortint o no, però... tot són especulacions, però si acaba sortint veurem. Sí. Veurem. Va, anem a Ona Batlle, que l'esteu esperant. Ona Batlle és el nom estrella dels mercats de fitxatges pel Barça, surt a cada mercat de fitxatges. Sí, i avui deia, no, també? Al final, o sigui, no ha renovat encara amb el Manchester United. Crec que també està al final, està esperant a veure si acaben d'entrar a Champions o no, i això també pot ser un pes determinant en la seva decisió. Però hem aprofitat una publicació de Soccer-Dona, que al final és un perfil de xarxes socials i una web on és el transfer market en futbol femení. Sí. I doncs van treure una publicació on plantejaven diferents escenaris possibles per Ona Batlle. I el que farem és doncs, mirar una mica aquests escenaris, quines laterals hi ha actualment a les plantilles d'aquests equips, i comentar una miqueta si ens encaixaria més o menys Ona Batlle en aquest vestidor, i també veure si realment, per com són els equips, no com són els equips, sinó al moment la plantilla com la tenen confeccionada, si encaixaria o no, La Sílvia diu, té molts números d'estar a la Champions United, estem d'acord, i per la temporada que està fent fins ara s'ho mereix. Doncs som-hi, Mireia, va, anem-hi. Comencem amb la primera proposta que feien els companys de Soccer-Dona, que és el PSG. Sí, bueno, un tens... PSG que tens això, sí, però tens Ashley Lawrence, Karchaoui, al final... Però clar, per mi Karchaoui, jo no la veig a la dreta, Karchaoui. No, per mi és molt banda al final esquerra. hem partit de la base que Ona Batlle pot actuar correctament tant a la dreta com a l'esquerra. Sí. Al final et pot complir els dos laterals. Al final l'any que teniu entre parèntesis és l'any que acaba en contracte. I aquí sí que Ashley Lawrence acaba contracte aquesta temporada. Jo crec que renovarà Ashley Lawrence. Sabem que el PSG, l'estabilitat del projecte no és que el seu punt fort. Però això, Ashley Lawrence, 17 partits aquesta temporada, 16 titular, cap gol, 3 assistències en totes les competicions. Ona Batlle en Lliga, 10 partits, 10 titulars, porta un gol, 6 assistències. I Karchaoui, 18 partits, tots de titular, un gol, una assistència. Menwen, que al final està cedida i en principi, doncs, quan acabi la sessió tornaria... Jo aquí no la veig pel context, pel projecte, perquè crec que és una jugadora que els moviments que ha fet els ha calculat bé, o jo tinc la sensació que ho ha calculat bé, i ara mateix per mi anar al PSG és una sorpresa i és un ou de Pasqua que no saps quan obris què passarà, perquè molt Lique Martens que marxa i quin protagonisme està tenint, quina importància està tenint. És a dir, que per mi el PSG és un d'aquests projectes, és que no vull dir morts, vale? No vull dir això, però crec que tanques portes i vas a un club que no està sent guanyador, que l'ambient al vestidor doncs, no és l'idoni segurament, s'ha de recuperar Catotó. Bueno, una connexió Ona-Catotó no la veuria malament, però Grace Gueye-Oro també té ganes de marxar, és a dir que és un projecte que jo crec que ella no hi acabaria d'encaixar del tot. Mira, el Jake aprofita preguntant si marxa Lawrence, però qui pot pagar el que deu cobrar allà? A Manchester, molt poca gent. Recordo el Xavi Puig va venir a l'11 i va comentar que moltes grans jugadores, clar, vull dir, el Barça no pot venir una jugadora i trencar el límit salarial, diguem. L'escala salarial, o sigui, saltar-se-la i vinga. Llavors ell el que explica és que moltes jugadores tenen ganes de venir al Barça pel que ha crescut el club, per les condicions que se li donen, i que moltes d'elles es baixarien el sou. És a dir, que no els importaria baixar-se el sou. Jo crec que ja Vic, ningú ara mateix, o molt poca gent, només l'Olímpic de Lió, jo m'atreveixo a dir, Chelsea, també ho diem el Chelsea a nivell econòmic, podrien pagar el que cobra allà. Però jo crec que el Barça no. És a dir, si la jugadora ve, jo crec que s'haurà d'adaptar una mica als contractes, al que s'està pagant aquí a Barcelona, i crec que moltes grans jugadores segurament ho fan, Sí que el PSG potser és on menys ens encaixa, però ara ho veureu, potser és on més encaixaria per confecció de plantilla, i futur
de plantilla, al final, pel que dèiem, o sigui, la temporada que ve només tens una lateral segura, que és Karchaoui, una lateral amb més nivell, que és Karchaoui, però sí que la veuríem poc al PSG. Tenim una opció que és que segueixi Anglaterra, però que es mogui cap a Londres i fitxés per l'Arsenal. He de dir, aquí no hi ha dates de finals de contracte perquè no són públics. O sigui, l'únic que a les notícies de quan parlen de renovacions parlen de renovació per uns quants anys. Sí. I vinga. Però sí que també tens com laterals molt consolidades en aquest equip a Londres. Tens Cadley, tens Maritz, Bien Reuter, que la fitxen l'any passat, McCabe. Al final crec que són 4 laterals que al nivell potser a una Alle sí que podria donar una miqueta més. És millor, donaria un plus. Jo no la veig marxant a l'Arsenal, Jo crec que buscarà un projecte guanyador i ara és el moment, és a dir, quan t'estan buscant tots els grans equips d'Europa, has de buscar un que tu sàpigues que pots guanyar títols, que et pots sentir millor com a futbolista, que tens més eines, més recursos. És a dir, que jo crec que aquí no anirà. Estic aquí, bona tarda, arribes tard? No, arribes en el moment en què estem parlant d'on Veig que porteu una hora. d'on pot anar una batlle, Pots recuperar-ho, estic aquí sí que és veritat YouTube. que mirant les xifres, o sigui, al final les xifres d'ona sí que són millors que les laterals que té l'Arsenal actualment, però sí que és veritat que no t'ofereix, això que deies, no t'ofereix un projecte guanyador a Champions, sobretot, 100%. El Zipi, no s'arriscaran al PSG, no hi té res a guanyar i molt a perdre. Estic d'acord amb tu, Zipi 66. I l'Arsenal això, tampoc. Potser, no sé si estàs d'acord o no, en el cas d'anar a Londres, potser triaria una altra opció. Jo crec que si hagués d'anar a Londres seria aquesta, seria el Chelsea. Per ella, L'únic que no sé, és si el Chelsea està en disposició d'incorporar-la. Clar, vull dir, tens una jugadora que t'acaba un contracte el 2025, és un sou alt també. Perisic l'has incorporat l'any passat. Sí. I tens Niam Charles i Jessica Carter, que s'estan sortint. Per mi Jessica Carter està molt bé aquest any. Bueno, seria fer una aposta i dir ha de ser una jugadora transcendent per mi. Jo crec que ja sé que sona molt a que és el que voleu escoltar, però crec que ha d'anar a un equip també on el pes dels laterals sigui gran, és a dir, tinguin capacitat ofensiva, pugui controlar transicions. Jo crec que, és que el camí, jo crec que, clar, tens ara jugadores que, com si vingués, per exemple, al Barça, tens a Lucy Bronze. Ara veurem el Barça. No em vull avançar. Ara veurem el Barça també. Clar, aquí el Chelsea és això. O sigui, jo crec que al final, per la confecció de plantilla que té el Chelsea, és que al final aquí la gràcia d'això que estem fent avui és veure, podria anar a tots, a molts i jugaria equips, segur. però al final els equips també han fet apostes per altres laterals. O sigui, més enllà, ara si traiem això, al final el model de joc, la manera de jugar d'un equip, el perfil d'Ona, preparant els gràfics, al final és això, ja ho veureu, que els equips, tot i que no us pugui semblar, tenen aquesta posició bastant correcta. Per això hi ha allò del PSG, que dins del PSG, que crec que és on coincidim tots, que la veiem molt poc, crec que és on podria, per espai, on podria anar. Estic aquí des de la ignorància. La Lliga Americana ja no és atractiva per les jugadores europees, doncs crec que cada cop menys. Sí, jo crec que quan els 30 llargs, no? Podem parlar Al final, o sigui, a nivell econòmic, doncs aquí a Europa els equips punters doncs també ja crec que han igualat el que podrien rebre allà, i el format de competició de la Lliga d'Estats Units crec que és poc atractiu per les jugadores europees en el moment actual que està la Champions. Clar, és que jo crec que ara és més atractiu anar a Mèxic que anar als Estats Units. I al final, si et pots quedar aquí a Europa a jugar a la Champions, al final el sistema dels Estats Units és la fase regular i després els play-off, i són molt pocs partits. Sí que encara per tema calendaris doncs encara es pot quadrar això, no? Que jugues allà, després vens aquí o al revés, però sí, cada cop és menys atractiva aquesta opció per
per equips reals. Deixarem el Barça per l'últim, que si no ens allargarem molt, crec. Sí, sí. Tornem a França. Olímpic de Lió, que sí que et ofereix un projecte guanyador, però és que clar, o sigui, l'Olímpic de Lió ara mateix tens a 4 laterals, que són Moroni, Baixa, Carpenter, Magri, que l'he ficat aquí com a lateral, però al final també ha actuat com a... també et pot ocupar aquest espai. Que tant contracte Moroni el 24, sobretot em queda un Baixa i Carpenter el 25 i 26, Magri també el 2026 i Kaiman, que sí que aquest any hi veurem si renova o no. Jo no sé si renovarà amb 34 anys per l'Olímpic de Lió. Podria encaixar el Lió? Sí, o sigui, visualitzes, agafes una batlle, li fiques la samarreta de l'Olímpic de Lió i t'encaixa, però tenint a Carpenter i Baixa, no sé. Però per mi és millor que Carpenter. És a dir, jo Ona, si va a un equip on hi ha una lateral esquerra, ja, però té que per mi 22 és anys, potent... Carpenter. O sigui, Carpenter té 22 anys i el Lió la té fins al 2026. Però també tens molts partits, no? Vull dir, no ho sé. Jo el que continuo pensant és que ara mateix la idea de joc de l'Olímpic de Lió, tal i com està, no sé si també l'afavoreix. És a dir, és un equip que ara mateix li costa, no és protagonista en molts partits. Llavors, no sé qui... Jo la veuria a l'Olímpic de Lió abans que el PSG, això sí. El projecte és més estable, sí. I al final, o sigui, sí que seria aquest perfil de jugadora, no?, que hem parlat sempre que li falta a l'Olímpic de Lió, que no és ni una jove promesa ni jugadora veterana, sinó que és una jugadora ja amb un cert grau de maduresa, però que encara li queden molts anys de recorregut. Aviam, què dieu al xat? Zipi, jo penso si no ve el Barça aquest estiu no es mourà, es quedarà a Manchester i creiem que no dependrà moltes coses, com per exemple si el Barça guanya la Champions, que no hi haurà. Sí, aquí el pregunta si el Jonathan no podria seguir. Home, jo crec que sí, no? En principi sí. Jo crec que haurien d'anar molt malament les coses perquè el Jonathan no seguís. És que hem parlat, i ja ho hem parlat altres cops, en el cas del Barça. Ara parlarem del Barça, si vols guardem un moment, que hem de parlar del tema aquest del Lyon, que no sé si algú vol dir alguna cosa més. Jo crec que el Lyon podria encaixar, sí, però veient l'aposta el Carpenter crec que és aposta de molts anys de futur també en el lateral dret del Lyon, i a Baixa no crec que la moguis del lateral esquerre ara mateix. No, però clar, també necessita recanvis de nivell. Jo Magri no la veig per fora ara mateix. Ho veig més per ella, de dir que al final ella farà un pas d'anar a un equip on no sigui titular regularment. Saps? Aquí ja no estan per el Lió, estarien encantats, o sigui, crec de poder reincorporar, però és més per una batlle, si ella mateixa faria aquest pas, de dir, vale, sí que vaig a una plantilla on lluitaré per guanyar la Champions, però potser faig un pas enrere en el sentit dels minuts que pugui arribar a tenir, clar. Però és que això s'ho trobaran tots aquests equips que hem comentat, menys potser amb l'Arsenal o el PSG. Arsenal o el PSG potser serien les opcions on... Sí, correcte. No, però al final ella és la que no ha renovat encara amb el Manchester United i està en una situació, realment crec que és una situació complicada. La seva, de decidir. Home, però també porta molt temps fora de casa. Sí, però al final de dir si ho dic en el sentit de et quedes a Manchester, fins a quin punt el projecte del Manchester en els pròxims 2-3 anys et donarà o t'ofereix garanties de lluitar per la Champions, crec que poques. No sé. Sí que és veritat. Crec que després el que farem és ordenarem una mica aquestes opcions, de dir, comptant també el quedar-se a Manchester, al Manchester United. I anem al Barça. El Barça no sé si sou conscients de totes les jugadores que poden arribar a jugar de laterals. Ja no sé on tenim el Barça col·locat. L'hem perdut. Barça, aviam. Per què no trobo el Barça? Mira ja. Aquí. El Barça ara mateix tens totes aquestes jugadores. No he ficat a Chernogorcevic perquè sí que és veritat que aquesta temporada diria que només amb minuts molt comptats ha actuat de lateral. Extrem, però et falta Jana també. Jana també, que podria jugar de lateral, correcte. Però bueno, laterals, comptant que Rolfo sí que ja la contem com
Com a tal tens Lucy Bronze, que t'acaba contracte el 24, Marta Torrejón, t'acaba contracte el 2024, Emma Ramírez i Núria Rábano també el 2024, i Rolfo, que l'ha renovat fins al 2026. Aquí, clar, Ara mateix, o sigui, Ona Batlle, per davant de qui estaria, per darrere de qui estaria? home, per mi estaria davant d'Emma, davant de Núria Rábano, davant de Marta Torrejón, emparellada amb Lucy Bronze, inclús, clar, el Barça també hem de pensar que és un equip que rota moltíssim, que té moltes competicions, és a dir que jo crec que algú comentava que ha d'anar, o tu comentaves, Pere, que ha d'anar a un equip on pugui tenir minuts. Sí, però l'ambició de la jugadora també ha de dir, ei, si vaig a un gran club no tinc la posició assegurada, és a dir, me l'hauré de treballar, i crec que això també és important. Jo crec que el Barça tindria minuts? Sí que tindria minuts. Jo crec que s'ho jugaria molt amb Lucy Bronze, i veuríem si no trobarien una posició diferent a Lucy Bronze, perquè l'hem vist algun dia també d'interior, no dic que sigui la seva millor posició, però crec que és una jugadora que entén tan bé el joc i té una capacitat física tan gran que es podria moure molt. Jo crec que és el millor equip en el que millor encaixa, perquè és un equip que ella sap com funciona des de l'inici, que ha estat aquí, que s'ha format o ha passat molts anys al futbol base del Barça, i crec que és una jugadora ideal per aquest Barça, perquè és una jugadora competitiva, és una jugadora amb capacitat de millora, és una jugadora que per mi pot donar encara més del que està donant, i mira que està a un gran nivell, que és ràpida en els duels, que un lloc on el Barça pateix molt, que són les transicions, crec que és una jugadora que et pot ajudar a millorar aquesta capacitat defensiva. És a dir, jo si hagués de triar, doncs jo crec que si fos la jugadora tornaria al Barça, però crec que deuen haver-hi altres aspectes, però crec que és l'equip on millor podria encaixar. Jo crec que per davant d'Emma, perquè està jugant molt poc, Núria Rábano a la dreta impossible, és a dir, jo crec que és per jugar a l'esquerra, o en algun moment que no s'ha provat mai a la dreta i té una conducció molt bona cap a dintre, però encara no ho hem vist al Barça, i jo crec que és una jugadora que se li ha de donar una temporada més. A dia d'avui, si tu demà has de jugar a la final de la Champions i al lateral esquerre has de triar entre Ona i Núria Rábano, qui triaries? Jo, Ona. Gràcies! Gràcies, Mola molt, per la subscripció. 10 mesos, gran. 10 mesos amb nosaltres. Moltes gràcies. 10 mesos a Woodroom. Merci. Doncs el que deia, que triaria a Rolfo segurament, No, era Ona o Núria. Em deies Ona o Núria, jo et dic que triaria Rolfo, i jo crec que també Ona en alguns moments, bueno, o tens a Ona i a Rolfo per davant, però clar, li treus també molt d'espai a Ona. És a dir, que el lateral esquerre del Barça també, amb el context amb el que està jugant, que tens un extrem fals, també Ona, no? Té aquesta capacitat d'aparèixer amb espai per davant. Sí que al final és molt més perillosa pels rivals a la dreta que a l'esquerra, però també compleix a banda esquerra i rendeix bé. Javic, sense cap mena de dubte, està un escaló per sobre de Bronze. Tu creus? Jo crec que Bronze a nivell físic no, és un espectacle, jo no la veig tant per sobre. Veurem si no la cedeixen, diu la Sílvia. Aquí això no sé on ve, quan jugui la Champions t'ho diré. El Barça seria titular. A la dreta estaria per davant de tothom, diu el Javic. L'any vinent acaben Lucy, Marta i Ona és lateral de futur al Vallès-Fal. El RUM 709, top. Jana, el que deien, que Jana també pot jugar. El Zipi diu això, comenta això de Jana, que després de la lesió que pot ser que entri més de lateral que de central. No ho sé. Diu que hi ha menys risc. Depèn del partit. Sí, clar, si tens un duel amb... Jo me'n recordo Jana amb Jaycee, un dels duels, home, tens duels difícils, Bueno, veurem, jo crec que com que també les fan, el temps de recuperació s'ha ampliat, jo crec que quan tornen molt millor i sense tant risc. Però veurem què passa. Fragila diu que la Mireia vulguin al lateral. Ona, sens dubte, abans que Núria. Calma amb Jana. Jana fa patir, en quin sentit? En què es torni a lesionar? Calma amb Jana és una lesió per no tenir cap tipus de pressa. Correcte. Tenim moltes ganes de tornar-la a veure al terreny de joc. Soc molt Jana fan. Sí. Jana això, però que diem que es recuperi bé. Per sort, el Barça té la sort que es pot permetre el luxe que tenir una jugadora com Jana Fernández,
i que recuperi bé Sí. i sense cap tipus de pressa. I deixa'm dir una cosa, perquè Javic està apuntant a una lateral que crec que té molt futur, que és Esther Laborde, que l'han cedit a l'Alavés, i és una jugadora que veurem aquesta sessió i veurem la temporada vinent quin pla se li té, perquè és una jugadora amb una capacitat de desbordar des del lateral, ja sigui anant cap a fora, ja sigui anant cap a dins, generant superioritats, és molt forta físicament en els duels, és ultra competitiva, l'hem tingut a seleccions inferiors, és una jugadora que per mi donarà a parlar, perquè, com us dic, té molt talent i crec que a nivell físic també és una jugadora que amb aquest tipus d'entrenaments ha millorat moltíssim. Va, tanquem el tema Ona Batlle. Mireia, si haguessis d'ordenar les opcions que hem vist, o sigui, comptant també el Manchester United... Per mi, Barça primer... Barça, com a prioritat. Sí, jo crec que el Manchester United segon. Si no es mou i va un gran, es quedarà el Manchester United. Chelsea, OL... Chelsea, Lyon... Queden Arsenal i PSG. Pues PSG i Arsenal. PSG. Jo és que el projecte de l'Arsenal estic bastant decebuda. Per tant, me'l poso l'últim. Per mi Esther és la futura Lucy del Foot Fem, diu Vallesfal. Doncs mira... Són paraules molt grans, tenen alguna similitud a l'hora de córrer. Físicament, quan les veus córrer... Sí. És que, o sigui, nosaltres el que hem fet és agafar, o sigui, tot això ho hem fet, aquesta... el que hem estat parlant ara, d'Ona Batlle, però si aquí si ens llanceu a altres equips en parlem. Ho hem agafat a partir d'una publicació del compte de Twitter Soccer Dona, que al final proposaven diferents equips i això, que per això hem parlat d'aquests equips, però el Wolfsburg em fa estrany veure l'Alemanya, Sí. Se'm fa estrany jo no m'ho havia plantejat. el Bayern no s'ha venut a la lateral dret titular. No, el Bayern tens a Julia Wynn de lateral dret, que sí que s'ha lesionat, però ja va tornant. Està lesionada, Javic. Sí. En Joan ha mogut bronze interior extrema cara massatgista. És que estan molt contents del rendiment de l'Uzi Brons, de com ha arribat. Inesperat, no? Potser també Bueno, perquè venia una temporada al City per mi molt dolenta, i llavors aquí ha tornat a trobar-se una de les millors versions de l'Uzi Brons. Jo crec que és una jugadora a nivell competitiu Lucy Bronze al Lyon, o sigui, busqueu vídeos si no de Lucy Bronze al Lyon, de Lyon que guanya 3 Champions seguides, Lucy Bronze al Lyon. És un espectacle, Lucy Bronze. Dins i fora del camp, em sembla, perquè sempre està amb les bromes, dins i fora del camp. Podríem fer la primera entrevista en anglès, entre línies, a Lucy Bronze. Hello, Bronze. Estaria guai, How are you? Què tal? Com porta el català? Sabem com porta el català, Lucy Bronze? No, crec que Chernogorchevic millor. Home, Chernogorchevic seria un luxe. Té un triangle inferior impressionant, Vallesfal, Esther però Laborde, impressionant, està forta. Mira, per mi, Vicky, que es va lesionar, em sembla que ha tornat a lesionar-se, Vicky Adrianova, a extrem del Barça, té un triangle inferior més potent que Esther Laborde, m'atreviria a dir-ho, i tot i així ha patit 2 lesions de creuats. Els misteris. Això parlava, mira, la setmana passada parlava amb una preparadora de física i em parlava de la importància que molts cops s'ha parlat del quàdriceps, i de la importància del gluti també, per estabilitzar. I em sembla que tenim 3 o 4 glutis. Per tant, hi ha feina amb el glutis. A pujar escales, ja ho sabeu. A pujar escales. Sí. Un moment, la coneixeu o no, Vicky Adrianova? Us sona o no? Jo crec que pel públic... Bueno, perquè fa 2 temporades que ha estat fora per lesions. Sí, finalitza el contracte. Qui ha fitxat? No, aquesta és Hannah Glass. Hannah Glass. Hannah Glass ha anat als Estats Units, sí. Vale, Fragile diu que sí. Robotocho, un excés de talent és un problema greu, vull dir que sap greu. Què vols dir? No t'entenc. Les lesions, jo crec. Sí, Glass. Juvenilant, al seu moment, Vicky de no, sí. Diferencial. Era diferencial, Sí que li havies de generar un context en què ella tingués avantatge, Ella va començar a jugar al juvenil del Barça quan era amb Bruna Pina, que ja estan a punt de fer el salt, i ella començava a treure el cap. Sí. Perquè hi havia partit on el juvenil del Barça jugava amb Bruna Pina, Vicky Adrianova i Frenol. Sí, però és el que dic, és una jugadora que aquestes 2 lesions veurem com l'afecten, perquè era rapidíssim, era molt superior físicament en el duel, sense tenir grans registres a nivell tècnic, sinó que tenia molta capacitat de desbordar per velocitat i amb espai sobretot.
Robototxo, vull dir que el Barça té un excés de talent i hi ha gent que va de marxar. Sí. Sí, això passa. Quan tens una plantilla com la que té el Barça. Doncs, Mireia, deixarem aquí avui. Sí, m'ha passat passat volant, ràpid, això. Hem tocat tots els pals que havíem de tocar, o no? Sí, que sí, que no ens n'hem deixat cap. Però bueno, també va bé, no?, fer-ne algun de curtet de tant en tant. Sí, Aquí els deixem la mel als llavis. La setmana que ve farem una cosa molt divertida. Tu, Mireia, no te'n recordes per la cara que fas, però tu estàs implicada. Ah, sí? Amb tu i la Soraya. Pillo mago. Farem un draft. Un draft. Farem un draft, perquè hi ha hagut l'All-Star de la NBA aquest cap de setmana, ho havíem de fer avui, però la Soraya no podia venir avui. Deixem-la descansar una miqueta, la setmana que ve Soraya. farem un draft i la Mireia, encara ho hem de repartir, però bueno, la Mireia o la Soraya es quedaran amb les lligues del nord d'Europa i l'altra amb les del sud, i a partir d'aquí a fer el millor 11. El millor equip. No un draft, sinó un All-Star. Al final no és un draft, és fer un All-Star i fer el millor 11. I ara ho parlem, aviam com ens Molt bé, doncs em sembla una idea magnífica. Quan torna la Lliga? Doncs mira, jo estic una mica de desconnexió, però l'altre cap de setmana, sí, aquest no l'altre. 5-6 de març. Jo diria que 5-6 de març torna. Això, que si teniu propostes tant per la Mireia com per la Soraya, de jugadores que creieu que haurien d'estar a l'All-Star del futbol femení a Europa aquesta temporada, important, estem parlant de rendiment d'aquesta temporada, no de la jugadora en general. No val comprar Alexi, que us veig, Amb el Twitter d'Entre Línies, a l'Instagram d'Entre Línies, ens podeu llançar propostes i la Mireia i la Soraya estaran encantades de recollir-les. Tenim TikTok també, que ho diem poc, però tenim TikTok, ens podeu començar a seguir a TikTok també. Espera, has fet algun ball o no a TikTok? No, un dia farem el ball. Clar, hauríem de sortir fent l'Entre Línies, no l'hem fet. Doncs sí, torna el 4-5 de març, i ja ens en anem al març, amb un Barça-Villarreal, amb un Llevant Les Planes Reial Betis, amb una Reial Societat Atlètic de Madrid, partidàs, i una Lama Reial Madrid femení, Sevilla Llevant, que també és un molt bon partit pel bon estat dels partits, i l'Alavés, on tenim cedides a Ornella ja no, a Esther Laborde, juga contra el Madrid Club de Futbol. Doncs va, per acabar, us llancem un altre, no spoiler, un altre... no sé com es diu. Deures? No, deures no, un anunci. O un preanunci, podríem dir. Que és que estem cuinant croquetes molt bones per tots. Sí. Relacionades amb la Champions, va, deixem aquí, ja està. Molt bé, molt bé. Ens veiem croquetes. De què us agraden les croquetes? Sílvia, a tu de què t'agraden més les croquetes? Mira, de pernil, de pollastre, de rostit, les de rostit, i les de pollastre. De rostit. De rostit. Sílvia, no va finalitzar contracte Ornella o tinc mal entès jo? Jo tenia la sensació que va trencar estava cedida a Sevilla, no, tens raó, i va trencar la sessió i es va cedir a l'Alavés. Sí, que era una cosa inèdita, que no havia passat mai, això. Sí. Doncs això... Menys de peix, de tot. Vale, farem cas. Seguim fent croquetes posades per vosaltres, va. I croquetes de... Espera, de provolone... No, ho dic perquè aquestes croquetes podrien tenir alguna de provolone o alguna de prosciutto... Podrien tenir alguna cosa d'aquestes, no? Podria ser. Ho deixarem aquí per avui. Gràcies a tots els que esteu estat. Els que esteu estat, com estic jo. Els que heu estat. Ens podeu seguir a les xarxes socials i us esperem dilluns que ve, això, amb l'All-Star. Dilluns que ve, All-Star del FutFem, com seria un All-Star del futbol femení. Moltes gràcies a tots. Una abraçada forta. Ciao.